Molt bona tarda a tothom, o millor dit, molt bona nit a tothom. Una vegada més des del canal de YouTube del Futsal Mataró. Estem aquí preparats per obrir un autèntic partidàs, quarts de final de la Copa Catalunya. Qui guanya aquí jugarà contra Indústria Santa Coloma a la Final Four. El senyor Marlis Mataró que s'enfronta a Cerdanyola. Ja molts anys seguits trobant-se en aquesta mateixa situació. I Cerdanyola. Bussi que la pot tenir, Rocaballera, Isaac al terra. Bueno, canvis, només han canviat a Bussi. Cuidado, Isaac, que l'acaba traient. Tocat, jugador de l'Escorça, de Cerdanyola, perdó. És la pilota via Pano, que es pot girar, Pano! Tapa el porter de Cerdanyola. Uri Lupi preparat, veurem què proposa ara Quim Niquideu. Pilota dins per Pano! Toca-lo just amb el cap. Novo, fora per Uri Lupi. Uri Lupi, prova Ponce. L'ajutava Ponce, cuidado, s'acaba portant Cerdanyola, el 2 contra 1. Superen a Isaac, Isaac al terra. I el gat que rafa molt bé. Rocaballera preparat, cuidado. Sortia Tolrà, Mores, el pal, Héctor. S'avança Cerdanyola, gol d'Héctor. Cuidado, Cerdanyola vol tirar de contra ràpida. La pilota que és bona, aguanta. Arriba Pano, cuidado que no roba ningú. Isaac, que vola per parar. I acumula una falta. ¿Cuánto queda? Pano la deixa passar Ricardinho. Tapa baix. Tapa baix. Busca opcions al futsal. Tolrà, 9 segons, Tolrà que se'n va un. Juga per al Pirata, 6 segons. La troba per Pano. Aragi, tira per Juanito. Tapa el porter de Cerdanyola. ¿No hay nadie abajo para hacer fotos? Cuidado, Uri Lupi la pot tenir, Miguel Martí, fora! Què passa? 7 de la tarda, estic mirant el pel·liculón d'Antena 3 gol de l'Alco. Gol d'Héctor, la partida. Cuida el control de Ponce, arriba bé Ponce a rectificar, és un 3 contra 2, Uri Lupi que arriba per Pano, Pano! Torna, Aragi que juga per Pano. Pano se'n va bé cap a la dreta, Pano! Lupi, gol, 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 gol! Marca Lupi! Retalla distàncies al futsal! Cuidado, la pilota fora, xut, Héctor, tapa bé Isaac! El Pirata que la té, bona parada per Ponce, Ponce que la pot posar, Ponce que la posa, pipa! Fora! Uri Lupi juga a Tolrà, Uri Lupi! Gol! Vamos! Quin golaç! Més és que puja, juga per Tolrà, Moneto en la cantonada per Novo, troba Uri Lupi, quina passada per Uri Lupi la pot tenir, Pano, que pivota, Pano, que l'aguanta, Pano, que se la queda, Pano, dorm la bola, arriba Uri Lupi a l'ajuda, Pano que busca la seva esquerra, la treu per Uri Lupi, Pano, Uri Lupi, Novo, marca Novo! SV, cuidado, Pol Tolrà, Lupi! Marca Lupi al quart! Que juga Héctor, la gira per Bussi, cuidado Bussi, Meneses que ha tapat, xuta! Gol de Ponce! Marca Ponce! El 5è del futsal! Meneses que saca per Ponce que tira, xuta Ponce, el pal Ponce, Juanito, gol!